Consum patrocina l'Orache. Anem ja amb les previsions meteorològiques. En Jordi Pallà, bona nit de nou. Què tal, Silvia? Bona nit. Avui han pujat les temperatures un poquet. Sí, avui ha sigut un dia una miqueta estrany, perquè ha començat amb temperatures baixes, vents de mestral, que sobretot s'han deixat sentir a l'extrem nord de Castelló, però ja podem avançar-los que dia a dia anem tenint cada volta més sol i cada volta temperatures més altes. Avui han pujat les temperatures, sobretot les màximes. Esta pròxima nit serà fresqueta, demà pujaran també les temperatures i sembla que dijous fins i tot podem parlar de temperatures per damunt de 20 graus, especialment a les zones del litoral i a les comarques més centrals. Abans d'entrar en matèria, encara volem fer un resum de les pluges de diumenge i d'ahir dilluns. Veig en aquestes imatges, ahir encara ens arribaven aquestes imatges de la Valldigna, la via Jordi Escribuela, aquestes cortines de precipitació. També podem veure com l'embassament d'Ulldecona, després de les pluges d'últims de novembre i des d'este cap de setmana, va recobrant a poc i va omplint-se. I també aquestes imatges de l'arc de Sant Martí, este espectacular, que ens arribava des de Calp, esta altra des de Real, a la zona de la Ribera, o des de la Canal de Navarrés. Des de Navarrés, Amparo Juan ens enviava esta bonica imatge amb l'arc de Sant Martí. I molta gent es pregunta quan va ploure a la seva població, a la seva zona. Este és el mapa definitiu d'este episodi de precipitacions. Prou general, no ha plogut, però igual, a totes les zones de la Comunitat Valenciana. Hi ha algunes zones de l'interior on apenes trobem precipitacions entre 4, 7, 8 litres, a la comarca de Serrans, a la plana d'Utiel Requena, però destacar que en algunes zones de l'extrem nord de Castelló trobem quantitats entre els 30 i els 40 litres per metre quadrat. En una zona del sud de Castelló, el litoral sud de Castelló, destaquen eixos vora 80 litres d'Almenara. A les zones també de l'Horta, en alguna zona del Camp de Túria, precipitacions entre els 30 i els 55 litres per metre quadrat. També en alguna zona de la Ribera, de l'Alcoià o del Comtat, quantitats entre 30 i 40 litres per metre quadrat. Per tant, una pluja prou ben repartida i prou ben caiguda. A continuació, parlem del vent, que ha sigut el protagonista del matí, especialment a Castelló. Ratxes que en algunes zones del nord de Castelló han sobrepassat els 60 km per hora, 65 tenien de ratxa de mestral a la zona de Fredes, al voltant de 53 al Bocàsser, 50 a Vilafranca, cap al litoral, ratxes de vent ja més fluixes, entre els 23 i els 27 km per hora, i a l'extrem sud de l'interior de Castelló, ratxes de 35-40 km per hora. Si fem un recorregut a través de les nostres finestres, veurem com s'ha comportat avui l'oratge, molt variable. Començàvem el dia amb certa presència de núvols, sobretot a la zona de Castelló, on fins i tot al llarg del matí ha caigut un litre per metre quadrat. En el moment que gravem aquestes imatges, amb el cel completament ennuvolat, els nostres companys de Castelló Televisió. Des de Castelló, es desplacem ara a Paterna, on també hem tingut presència de núvols. Alguna goteta ha caigut a les rodalies de la ciutat de València, la mínima 9 graus, la màxima de 16. Veurem ara imatges de Cullera. Vicent Sabater ens enviava aquestes imatges, aquestes boniques imatges de l'eixida del sol, rotxenc, la mar tranquil·la, els vents que han bufat una miqueta de mestral i temperatures entre els 9 i els 15 graus. Imatge tot seguit de Xàbia, el blau de la mar molt bonic, des del cap de la nau, la mar tranquil·la, temperatura mínima de 8 graus. I a Benidorm, acabem el nostre recorregut avui, els companys d'InfoTVs es mostren aquestes imatges com hi ha hagut alguns núvols, però en principi molt poc importants, núvols que han passat de llarg i que no han deixat precipitacions. Pel que fa a les temperatures mínimes, unes temperatures mínimes que han sigut més baixes, especialment en zones de l'interior. Trobem gelades puntuals, un grau negatiu al Racó d'Ademuz, 0 graus a Fredes, un a Vilafranca, cap al sud, 2 graus a Villena, i a les zones interiors de València o del sud de Castelló, 3 graus de mínima. A les comarques més centrals, temperatures entre 5 graus d'Alcoi, 7 que hem tingut a Petrer, 8 a la zona d'Alzira, 9 a València, 8 a Castelló, i les temperatures almenys han baixat al voltant de 10 graus en punts de litoral sud de València, com Oliva, 11 graus a Dénia, 10 a Calp, Alacant, 11 graus a Torrevieja. I les precipitacions que hem tingut este matí, les veurem, les imatges del satèl·lit Meteosat. L'anticicló, que serà protagonista dels pròxims dies, comença ja a assentar-se a la zona de l'Atlàntic. Així tenim eixos núvols que ens han creuat este matí, núvols que han vingut acompanyant eixe vent de mestral, i a última hora de la vesprada els ha quedat més ras. En l'ampliació, en el canal visible, veurem eixos núvols que fins i tot deixaven algunes precipitacions, en principi de caràcter dèbil, tot seguit les comentarem. Entraven acompanyant eixe vent de mestral, i podem veure com els núvols viatjaven de nord-oest cap al sud-est, i a última hora de la vesprada els núvols ja estaven més trencats
fins i tot ha anat imposant-se el sol. Les precipitacions, de poca importància, a voltant de 5 litres per metre quadrat a Portell de Morella, 3 a l'embassament de Maria Cristina, a Borriol, a Sant Joan de Moró, a Vilafranca i a Morella, 2 litres a Vila-real i 1 litre per metre quadrat a Castelló. I les temperatures màximes, que han pujat, notarem també l'ascens de cara als pròxims dies, les més altes, a voltant de 16-10 graus a les comarques més centrals i del litoral, les temperatures encara baixes, curtetes, 9 graus a Demuth, 6 a Vilafranca o 7 a Morella. La previsió ens indica que l'anticicló serà el protagonista de la situació meteorològica de cara als pròxims dies. S'assenta a la zona de l'Atlàntic, abraçarà tota la península ibèrica, portant-nos a més una massa d'aire més càlid amb una miqueta de vents de ponent. Això vol dir que tindrem presència de núvols al nord de la península amb algun ruixat, en principi de caràcter dèbil, afectant la zona de Galícia, algun punt del País Basc o d'Astúries i la resta alternança de núvols i clars i temperatures més altes. Esta pròxima nit serà fresqueta perquè el cel està quedant prou ras, encara tindrem alguna ratxeta moderada de mestral al nord de Castelló de 40-50 km per hora i ambient fred a les comarques de l'interior. Demà dimecres pugen les temperatures, l'ambient serà fresqueta a primera hora, però al centre del dia ja trobarem temperatures pròximes o tocant els 20 graus en zones de litoral. Bufarà una miqueta de vent de ponent, la mar prou tranquil·la, encalmada, especialment junta a la costa. I de cara als següents dies, dijous, continuen pujant les temperatures, encara bajarà una miqueta de vent de mestral o de ponent. A migdia entrarà la brisa a la zona de litoral de València i d'Alacant i temperatures que ja tocaran o sobrepassaran els 20 graus en zones de litoral. Divendres encara pujaran un poc més les temperatures, tant les mínimes com les màximes, encara una miqueta de vent de ponent. De cara al cap de setmana, les temperatures no patiran canvis o tendiran a baixar perquè tindrem vents ja d'origen marítim que refrescaran una miqueta l'ambient, no obstant, continuaran valors molt suaus. Acabem amb repàs fotogràfic que fem tots els dies del que ha sigut la jornada d'avui, així del sol a Bocairent. A més, aquests colors tan bonics, a Borriana el mateix, podem veure l'alba. A Xàbia, mirant cap a Eivissa, es veia el perfil perquè havia quedat molt bona visibilitat. El mateix veiem a Massalfassar, un dia amb presència de núvols en començar la jornada, a Mislata, amb alternança de núvols i clars. I acabem amb aquesta imatge de l'Olleria. Per últim, volem avui acomiadar-nos amb un timelapse dels núvols que diumenge es van veure a la zona de Xiva. És tot, que passen molt bona nit. Consum ha patrocinat l'oratge.